Hola, ¿qué tal? Muy buena nit. Terrassa redueix l'ús del cotxe, pero no millora la calidad de l'aire. Son dades fetes públiques arran de la celebració de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Hi haurà molts actes. Un dels més destacats és la pedalada popular organitzada per Parc Vallès amb el suport de l'Ajuntament per a aquest proper diumenge. De seguida us ho expliquem, però abans altres notícies al sumari. El camí que puja al Montcau i al Coll d'Eres des del Coll d'Estanalles estarà tancat fins a mitjans d'octubre. S'està substituint l'asfalt per formigó a les pujades i es naturalitzen amb graves els trams més plans. Arriba a Terrassa l'exposició fotogràfica itinerant de la Fundació Vicenç Ferrer. La mostra explica com l'associacionisme, l'educació i l'empoderament de les dones serveix per superar una triple discriminació per gènere, casta i pobresa. El Terrassa 1906 es col·loca líder en solitari del grup segon de la primera catalana amb 12 punts. Aquest diumenge ha sumat la quarta victòria consecutiva en superar per 0-1 el Vilaseca. El Museu de la Ciència acull l'exposició Adéu Soroll, que explica què és la contaminació acústica i com reduir-la. Les ciutats en són una font i és produïda gairebé la seva totalitat pel trànsit rodat. En els darrers 8 anys s'ha reduït l'ús del vehicle privat a Terrassa en un 7% i es va més a peu i en bicicleta, el que suposa un 50% del conjunt. L'ús del transport públic s'ha incrementat en 2 punts. Són dades d'una enquesta municipal que s'han conegut avui en la presentació de la Setmana de la Mobilitat Sostenible, en la qual Terrassa també hi participa. Terrassa se suma als actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura amb una pedalada popular, organitzada per Parc Vallès amb el recolzament de l'Ajuntament. Serà el proper diumenge 11 d'octubre. El recorregut serà de 9,5 km. La sortida es farà a la plaça Nova a 11:15 del matí i es preveu que els participants arribin al centre comercial pels vols de 12:15. Les inscripcions, que són gratuïtes, es poden fer fins dissabte a la botiga Decathlon o al mateix dia de la pedalada. Mentre duri, Parc Vallès acollirà diverses activitats relacionades amb el món de la bicicleta i adreçades a tota la família. Conscienciar sobre la manera de desplaçar-nos per la ciutat de forma sostenible i segura, però podem anar més enllà. Al final, el fet de desplaçar-nos és un acte quotidià que ha de contribuir a millorar la qualitat de l'aire que tots respirem i que posa l'accent en aspectes claus com el benestar, la seguretat, la qualitat de vida o la sostenibilitat en tots els seus àmbits. Coincidint amb la presentació, el responsable municipal de mobilitat ha donat a conèixer les dades d'una enquesta feta al gener d'aquest any a Terrassa. El document posa de manifest que es fan 728.000 desplaçaments en dies feiners. En els darrers 8 anys s'ha reduït l'ús del vehicle privat del 45 al 38% i es va més a peu i en bicicleta, el que suposa un 50% del conjunt. L'ús del transport públic s'ha incrementat en 2 punts, passant del 9 al 11%. La reducció dels desplaçaments en vehicle privat són una gran notícia des del punt de vista ambiental, ja que suposen una reducció en el consum dels combustibles fòssils i, en conseqüència, una reducció de les emissions de CO2 amb efecte de canvi climàtic. La millora ambiental que això suposa no es veu reflectida, no obstant, en una millora a la qualitat de l'aire. Cal seguir, doncs, treballant per reduir la mobilitat en vehicle privat i introduir vehicles més ecològics. Les polítiques municipals que ho han de fer possible quedaran recollides en el Pla de la Mobilitat 2016-2021, que el consistori està acabant d'elaborar. La Diputació de Barcelona inverteix 57.000 euros en arreglar el camí del Montcau i el Coll d'Eres. A les pujades s'està traient l'asfalt, que es substituirà per un material formigonat d'un color que quedi integrat en l'entorn. Els trams més plans es faran més naturals, amb graves i terres. Les obres duraran fins a finals de mes. Des de la setmana passada i fins a finals d'octubre, el camí que puja al Montcau i a Coll d'Eres des del Coll d'Estanalles està tancat per unes obres. En el tram d'uns 2 km s'està millorant el paviment, ha asfaltat fa 20 anys i molt degradat amb el pas del temps, especialment a les pujades. Concretament, a les pujades s'està traient l'asfalt, que es substituirà per un material formigonat d'un color que quedi integrat en l'entorn. En canvi, els trams més plans es naturalitzaran amb graves i terres, el que es coneix com totú. Més endavant, potser l'any que ve, també es traurà l'asfalt en aquestes zones més planes i s'omplirà només amb totú. Les obres tenen un pressupost de 57.000 euros. Només s'havia contemplat formigonar els pujadors perquè són els trams
amb més perill d'erosió i de degradació amb les pluges torrencials que es produeixen. En canvi, en les parts planes sempre el plantejament ha sigut mantenir una pista amb el material de l'entorn natural, perquè no pateix aquestes degradacions. S'ha de tenir en compte que aquesta és una pista en la qual no hi ha un ús de vehicles, l'ús que se'n fa és un ús, diguem-ne, peatonal. Per tant, no requereix tampoc uns grans tractaments de manteniment. Les obres fan que de dilluns a divendres no es pugui fer servir el camí que puja a Collderes, sinó que s'haurà de fer servir un desviament degudament senyalitzat. Els caps de setmana les màquines no treballen i es podrà fer servir el camí amb normalitat. Paral·lelament a aquestes obres, s'estan fent treballs de jardinament al centre d'informació del Coll d'Estanalles i reordenant l'aparcament just al davant per evitar col·lapses. Fins ara hi havia dos accessos amb entrada i sortida simultànies. A partir d'ara s'entrarà per la part alta i es sortirà per la part baixa. I continuem parlant d'obres, en aquest cas de renovació de clavegueram. S'estan fent al carrer Canonge Rodó, entre el carrer Cervantes i el passeig 22 de juliol. Hi haurà restriccions de trànsit fins al 13 de novembre. Aquest dimarts s'ha començat a senyalitzar el carrer del Canonge Rodó, al centre de la ciutat, per començar unes obres de renovació d'un tram de la xarxa de clavegueram. Fins al 13 de novembre aquest carrer patirà restriccions de trànsit i d'aparcament. Les obres d'instal·lació d'aquest nou tram de clavegueram requereixen l'enderroc del paviment per poder fer una rasa on es col·locarà un nou tub. Després es rehabilitarà la superfície amb un nou paviment. Aquesta actuació ha de millorar les condicions dels habitatges del carrer que fins ara no tenien els desguassos connectats a la xarxa municipal de clavegueram. Fins ara les aigües residuals anaven a parar a les xarxes comunitàries. Aquest nou tram de clavegueram es connectarà amb el que passa pel carrer Cervantes. Les feines comportaran talls de trànsit del Canonge Rodó entre el carrer Cervantes i el passeig 22 de juliol. Fins al 13 de novembre es garantirà l'accés als habitatges dels seus propietaris, així com els seus aparcaments o en algun cas en estacionaments alternatius. Les obres que formen part del programa Barris en Marxa costaran gairebé 50.000 euros i estaran enllestides per Construcciones Fertres en 2 mesos. Arriba a Terrassa una exposició fotogràfica itinerant de la Fundació Vicenç Ferrer que mostra com l'associacionisme i l'educació de les dones és l'únic camí per superar la discriminació que pateixen arreu del món, especialment al país asiàtic, a la Índia. 7 dones índies expliquen com han trencat les estructures socials que les oprimien. Es pot veure fins aquest dijous a la plaça Vella. A través de 7 testimonis concrets, l'exposició itinerant Mujeres, la fuerza del cambio en la India explica la realitat social i cultural de les dones de l'Índia rural. La Fundació Vicente Ferrer presenta aquesta mostra fotogràfica a Terrassa, a la plaça Vella, fins al 8 d'octubre, després d'haver voltat per 50 ciutats al llarg dels darrers 2 anys. És una finestra a la vida quotidiana d'aquestes 7 dones que, amb el suport de l'entitat, han trencat estructures socials que les oprimeixen. Índia és el quart país pitjor per néixer dona. Hi ha molta vulnerabilitat, i especialment a les zones rurals, degut a diferents causes. El 47% de les dones índies són obligades a casar-se abans d'arribar a la majoria d'edat. En les darreres 3 dècades s'han produït 12 milions d'avortaments selectius de nenes. Entre 25.000 i 100.000 dones són assassinades cada any per disputes sobre la dot. I cada 20 minuts una dona és violada a l'Índia, però només un de cada 4 agressors és condemnat. Fer que les dones s'associïn, tinguin accés a l'educació i s'empoderin és l'únic camí per superar un context de triple discriminació: per gènere, per pertànyer a una casta baixa i per pobresa. La portaveu de la Fundació, Bhavani Marella, ha explicat el ritual d'inauguració d'una exposició al seu país i aquest ha estat repetit per l'alcalde Jordi Ballart. La Fundació Vicenç Ferrer i Terrassa tenim una gran relació. En Vicenç Ferrer va visitar l'Ajuntament de Terrassa. L'hem dedicat a principis d'aquest any a una plaça en retorn d'aquest agraïment i per tant sempre anirem junts per aquest objectiu, que és fer un món diferent i millor. La Fundació Vicente Ferrer porta 40 anys implementant programes de desenvolupament integral. Actualment treballa a més de 3.000 pobles i beneficia més de 2,5 milions de persones. La delegació terrassenca d'aquesta ONG és una de les més actives en els seus 14 anys de trajectòria.
El terrassenc Joan Francesc Fondavila ha rebut el Premi Excel·lència en Comunicació TIC, el guardó que atorga el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Pèrits de Telecomunicació de Catalunya, reconeix la seva tasca al capdavant del Centre d'Estudis sobre el Cable. El terrassenc Joan Francesc Fondavila ha rebut el Premi Excel·lència en la Comunicació i la Divulgació TIC en la categoria Premsa Digital, que atorga el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Pèrits de Telecomunicació de Catalunya. El guardó reconeix la seva tasca al capdavant del Centre d'Estudis sobre el Cable, C-Cable, i el bloc científic Telecomunicaciones y Periodismo. És tot una visió holística que reflecteix que a partir de la qualitat i de creació de continguts molt ben elaborats hi ha un rendiment econòmic, no només supervivència, sinó rendiment econòmic i possibilitats lucratives clares per als mitjans de comunicació. Fondavila creu que actualment s'està vivint un moment de canvi que resulta apassionant per als professionals del sector. En aquesta vessant de social media, moltes vegades són continguts més modestos intel·lectualment o més moderats, però tanmateix aquí existeix un gran jaciment d'opcions d'ocupació i hi ha molta demanda per part del mercat. És una vessant que potser el gran públic desconeix, però és que tota empresa necessita divulgar per xarxes socials perquè si no el seu producte o servei no arriba al públic. El repte ara és conjugar les possibilitats de les telecomunicacions amb el seu ús social. Cal entroncar molt bé el contingut creat amb la banda ampla disponible del públic final. Potser el mitjà disposarà d'una connectivitat molt elevada, però potser el públic objectiu en una zona rural no en disposarà de tanta, i a partir d'aquí crear sinergies per tal que l'usuari final arribi a pagar d'alguna manera, encara que sigui indirectament, per aquells continguts. L'investigador defensa que periodisme i telecomunicacions són el binomi essencial per millorar la productivitat. Pues mira, no sabria dir-te quan va... Els esports avui comencen parlant de futbol, però no del Terrassa, sinó del seu filial, el 1906, que bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Déu-n'hi-do el paper que està fent ja començant la Lliga, no? Sí, no està malament, atès que és un nou vingut a la categoria. Recordem que és l'antic Penya Sant Pedro que va pujar de segona a primera catalana, que ara s'ha convertit en el filial del Terrassa. Bona nit. Ningú esperava que en la seva estrena a la categoria el Terrassa 1906 fos el líder en solitari a la cinquena jornada, i més quan va iniciar la Lliga amb derrota. Doncs bé, els de José Luis Duque sumen 4 victòries consecutives. La darrera, aquest passat diumenge a Vilaseca, amb un gol a les acaballes del partit. El Terrassa 1906 s'ha col·locat líder en solitari del grup segon de la primera catalana amb 12 punts, després de sumar diumenge la 4ª victòria consecutiva. Ha estat al camp del Vilaseca, a qui ha superat per 0-1, demostrant un cop més la rendibilitat que treuen els de José Luis Duque als seus gols. Els tarragonins han dut la iniciativa en el joc al llarg del partit, però no ho han sabut materialitzar en ocasions clares de gol a la porteria defensada per Carlos Morales. S'ha arribat així amb empat a 0 al descans. A la represa, els agarencs s'han anat traient la pressió de la Vilaseca i han buscat l'era rival, creant perill sobretot en jugades a pilota aturada. Tot i això, els locals han gaudit d'una clara ocasió per marcar, però el xut d'Ortiz des de dins de l'àrea ha anat al travesser. La sort s'ha posat de cara per al Terrassa Futbol Club, perquè poc després, en el minut 88, ha arribat l'únic gol del partit, quan semblava que el marcador ja no es mouria. A la sortida d'un córner, i pràcticament sense voler, Lucas ha enviat la pilota al fons de la porteria. Dissabte, els de Duque tenen un bon examen per posar a prova el seu lideratge, ja que reben a l'Olímpic el segon classificat, el Sant Boià, que encara no coneix la derrota i està cridat a lluitar per l'ascens de categoria. No deixem el Terrassa perquè el club ha comunicat avui els horaris en què jugaran els dos primers equips el que resta de temporada. El conjunt de Dai Pirri ha fixat el diumenge a les 5 de la tarda els seus partits a l'Estadi Olímpic. Així doncs, s'estrenaran aquest proper 11 d'octubre davant de la visita del Cerdanyola del Vallès, en partit corresponent a la 8ª jornada. Per la seva part, els partits del Terrassa 1906 es mantenen els dissabtes a les 6 de la tarda. I a la segona catalana, un balanç d'una victòria i 2 empats pels equips agarencs. El Sant Lorenzo va guanyar 1-2 al camp del Joanenc, mentre que el Camparellada només va poder empatar a 1 a casa davant del Castellà. Mateix resultat pel Sant Cristòbal al Municipal de Can Anglada, davant del Joventut 25 de setembre.
desaprofitant els de Quique Castro al segon partit consecutiu. Anem a veure si podem veure imatges d'aquest partit. Com dèiem, van privat de sumar aquests 3 punts. El partit contra els rubinencs, un dels equips més forts del grup, no va ser fàcil. L'egrenc Carlos Esteban va avançar als visitants en el minut 5 de la segona part. És aquesta jugada que veuen a continuació superant el porter del Sant Cristòbal. El Sant Cristòbal, conjunt parroquial, però va aconseguir igualar el partit als 4 minuts amb un cop de cap de Kiko, quan veiem faltant 4 minuts per acabar el partit. El Sant Cristòbal és 11è a la classificació amb 6 punts. El pròxim dissabte visita el Sant Quirze, quart a la taula. Quique Castro, entrenador del conjunt terrassenc, donava per bo l'empat. La pena ha sido que no le hemos dado continuidad a la primera media hora, que yo creo que nos hemos hecho dueños del partido y luego hemos pasado a jugar en largo y bueno, ya se ha complicado el encuentro, pero bueno, la verdad es que ha sido una pena no conseguir los 3 puntos aquí en casa, porque aquí en casa pues tendríamos que intentar sacar los partidos para adelante, pero también tengo en cuenta que el 25 de septiembre es un muy, muy buen rival. Nueva victoria de la Unión de Fútbol Base Jabaki Terrassa a la Liga Nacional Juvenil. A la 6ª jornada, els de Rafa Bermejo van derrotar el Gironès Sabat per 3-1. El conjunt agrenc va ser el clar dominador de l'encontre davant del coer de la categoria, que té només un punt. El primer gol del Jabaki va arribar al minut 24 gràcies a una rematada del defensa Cordón. Amb aquest resultat es va arribar al descans. A la segona part, Aitor feia el segon, mentre que en el minut 30 Juli marcava el 3-0. El gol de l'honor dels gironins va arribar en temps afegit. Els agrencs són quarts a la classificació amb 12 punts, els mateixos que té l'Espanyol Bel i el Manresa. La pròxima jornada visita el camp del Mollet. Repassem la jornada de bàsquet d'aquest passat cap de setmana. Derrotes per al Club Natació Terrassa i Esfèric en els derbis comarcals que els enfrontaven a Sant Cugat i Sant Quirze. Per la seva banda, el Sant Pere tampoc va guanyar en caure davant de l'Ateneu Montserrat. El Club Natació Terrassa no ha sabut treure profit dels 2 partits seguits a casa i aquest diumenge ha sumat la segona derrota consecutiva a la Copa Catalunya. Ha estat davant de la Unió Esportiva Sant Cugat, amb qui ha caigut per 60-72. Tot i les baixes a la plantilla, els de Jordi i Associats han fet un bon inici de partit i han manat en el marcador gràcies als punts de Fàbregas, Sant Andreu i Retrés. Però a poc a poc els visitants han anat entrant en el partit, han incrementat la seva pressió en defensa i han frenat en sec l'atac agarenc. El descans arribava amb avantatge per al Sant Cugat, 38-42. Ha estat en el tercer període quan la natació ha perdut totes les possibilitats de victòria. Només 7 punts en 10 minuts han estat una condemna per als locals, que han vist com el seu rival s'ha emportat el triomf. Ara mateix els terrassencs ocupen la 12a posició amb un balanç d'una victòria i 2 derrotes. Tampoc han anat millor les coses a la primera catalana. L'Esfèric ha sumat la segona derrota consecutiva, la primera a casa, en perdre amb el Sant Quirze per 72-83. El conjunt de Joan Francesc Flumesta no ha sabut aturar el tir dels visitants, que al descans ja guanyaven per 15 punts, 33-48. La dinàmica no ha canviat a la represa i el Sant Quirze no ha deixat d'incrementar el seu avantatge en el tercer període. Només en els últims 10 minuts, l'Esfèric ha pogut reduir les diferències. Els agarencs són 11ens a la classificació. Per la seva banda, el Sant Pere ha perdut a la pista de l'Ateneu Montserrat per 57-55 i encara no coneix la victòria. I en categoria femenina, cara i creu pels equips agarencs a la Copa Catalunya, victòria de la Joventut Esportiva Terrassa per 48-54 a la pista del CC de Barcelona. En canvi, a la primera catalana i després de l'exhibició de fa una setmana a Olot, aquest cop el club en Natació Terrassa va sumar la primera derrota a la Lliga. Va ser diumenge al Pavelló de Bonaire davant del Vilassar de Dalt per 49-62. El conjunt de Vicente Gómez es va trobar davant un dels equips més potents del grup i favorit a l'ascens. L'equilibri va ser la tònica al llarg de tot el partit, però va ser en l'últim quart quan les agrenques no van poder contrarrestar el major encert en atac de les visitants. La natació presenta un balanç d'una victòria i una derrota en aquests 2 primers partits de Lliga.
L'handbol Terrassa ha començat amb victòria una nova temporada a la primera catalana. Va ser diumenge davant de la visita del sènior B de la Roca. Els de Jordi Valdivia van dominar clarament el partit, destacant l'aportació ofensiva de tot l'equip. L'handbol Terrassa ha debutat amb victòria a la primera catalana. El conjunt que dirigeix aquesta temporada, Jordi Valdivia, s'ha imposat per 33-27 al sènior B de la Roca. Els agarencs han ofert una molt bona imatge contra un dels equips cridats a ocupar la part alta de la classificació i als 10 minuts ja duia un avantatge de 5 gols. De fet, la màxima diferència ha estat de 7, gràcies sobretot a les aturades del porter Albert Riera. Els visitants, però, han aconseguit reduir les diferències al descans, al qual s'arribava amb 15-11. L'handbol Terrassa ha sabut a la represa mantenir la mateixa intensitat i sobretot no dependre d'un sol jugador en atac. Els gols han estat molt repartits, destacant Àlex Bonilla i Jordi Millán, autors de 7 i 6 gols respectivament. Això ha permès als agarencs administrar el seu avantatge fins al final. Dissabte, el conjunt de Valdivia afrontarà el seu primer desplaçament. Serà a la pista del Ràpid Cornellà. Acabem els esports parlant de natació, i és que el club Natació Terrassa va presentar oficialment aquest passat dissabte tots els seus equips. Va ser en una jornada plena d'activitats i que va servir per donar el tret de sortida aquesta temporada. L'acte va arrencar amb la desfilada dels 182 nadadors que integren la secció a la piscina de 50 metres del club. Posteriorment es va fer la foto de família de la temporada en un ambient molt distès tant per entrenadors com per nadadors. Després de les fotografies va tenir lloc una gincana a les instal·lacions del club que va reunir nadadors, tècnics i també pares, un monòleg a càrrec de Toni García, jocs i un sopar de germanor. I t'afegeixo, Laura, un apunt també de la natació, però pel que fa a l'equip de waterpolo, l'equip masculí, demà hi ha jornada de Lliga, recordem, ja ho vam fer-ho ahir, ho vam recordar, però ho recordem ara, a 8:45, Club Natació Terrassa, Club Natació Sant Andreu, i pel que hem pogut saber, amb la baixa segura del porter Iñaki Aguilar. Anem a veure si pot jugar o no. A veure com els hi va. Ens ho expliques demà. Us ho explico... Demà passat. Demà passat us ho explico, d'acord? Sí, perquè a quina hora juguen? A 8:45. Ens ho expliques demà passat. Però demà porto més coses, eh? Molt bé. Vinga, gràcies, Joan, bona nit. Una nova exposició al Natec vol combatre la contaminació acústica. Plafons informatius i aplicacions pràctiques expliquen què és el soroll. La mostra forma part d'una campanya més àmplia de la Diputació de Barcelona que arribarà també a escoles i instituts. Les ciutats són una font de soroll que sovint provoca malestar a les persones. D'això se'n diu contaminació acústica i és produïda gairebé en la seva totalitat pel trànsit rodat. Els ajuntaments, com el de Terrassa, tenen diversos instruments per reduir aquest tipus de contaminació. Una via d'actuació és la divulgació i la conscienciació. Amb aquest objectiu, aquests dies es pot visitar el NACTEC Adeu Soroll, que explica què és la contaminació acústica i què podem fer per reduir-la. No modificar els tubs d'escapament de les motocicletes i respectar les hores de descans dels veïns en són alguns exemples. També hi ha aplicacions pràctiques per fer-se la idea de com molest pot ser el soroll d'una moto o d'un avió. L'exposició forma part d'una campanya més àmplia de la Diputació de Barcelona de divulgació a les escoles. Per una banda, tindrem l'exposició que es podrà visitar cada dia de forma concertada per les escoles, inclús amb monitoratge, guiades, o a la ciutadania que les pot visitar dintre d'aquest marc horari o el marc horari que té el museu. Contaminació acústica i mobilitat estan estretament lligades. És per això que l'Ajuntament té previst posar en circulació l'any que ve 10 unitats d'autobusos híbrids. O sigui, de cara al futur, de cara als nous autobusos que adquirirà, que siguin híbrids, és a dir, que siguin sostenibles, és a dir, que siguin meitat elèctrics, meitat gasoil, per un tema doncs, de menys contaminació, tant sigui acústica com de l'aire. Vale? Per tant, nosaltres, en la mesura en què podem, doncs, ja intentem doncs, reduir o donar exemple en aquest cas, en aquest sentit.
Segons els mapes acústics elaborats per l'Ajuntament, les zones amb un soroll més elevat són les avingudes i aquells carrers que fan d'arteries com Galileu i Arquímedes. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per la vostra atenció, us esperem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé, bona nit.